Aquí tens 8 consells per fer més fàcil la tornada a l'escola dels teus fills. En primer lloc, has de tenir en compte quines són les vostres necessitats i la vostra capacitat econòmica. Un cop revisat el material que ja teniu i es pot aprofitar, fes un llistat de tot el que realment es necessita. Dissenya un pressupost adequat a la vostra butxaca. Una previsió acurada evitarà sorpreses que puguin malmetre la vostra economia. Compara entre diferents establiments per trobar les solucions amb la millor relació qualitat-preu. Llegeix amb atenció les instruccions d'ús i les característiques dels productes per comprovar si realment s'ajusten a allò que busqueu. Controla tota la despesa que aneu fent i posa una atenció especial a aquella que feu a crèdit. I recorda que les compres, a més d'econòmiques, també han de ser al màxim de segures, solidàries i respectuoses amb el medi ambient. Conserva el tiquet o la factura del producte adquirit o contractat. És la vostra garantia. Informa't bé sobre la possibilitat de canviar o retornar el producte, al marge de si aquest presenta algun desperfecte. I incorpora la responsabilitat social a les teves decisions, tenint en compte si els productes respecten el medi ambient, s'han elaborat amb criteris de sostenibilitat, respecten les normes del comerç just en quant a, per exemple, drets humans i laborals, o han estat fabricats al país. L'Agència Catalana del Consum t'ajuda per fer que la tornada a l'escola dels teus fills sigui sostenible.